El softball és un esport d'equip on juguen 2 equips de 9 jugadores i un defensa i l'altre ataca, i després es van intercanviant, i així durant 6 innings, que són els canvis que es fan. És un esport d'equip on no requereix cap condició física, les nenes poden jugar tant siguin de la condició que sigui, no se li demana res, tothom té un lloc en aquest esport. Bé, el softball és una modalitat molt semblant al beisbol, l'única diferència més pronunciada és que la pilota és més gran, 2 polzades més gran, i que la llançadora llença per sota del maluc en lloc de per sobre del maluc com fan al beisbol. El camp és més reduït, la normativa és igual d'exigent al softball que al beisbol, així que és un esport més i igual de maco que el beisbol. Batejar i agafar és divertit i és com que amb les teves amigues totes estan animant i és molt divertit. El més divertit de jugar al softball és animar quan estem jugant perquè sempre fem molt de soroll i no sé, passar-s'ho bé. Aprendre també coses noves. Home, es veu fàcil a vegades per la televisió, però en la realitat és difícil. Hi ha algunes coses que són difícils perquè te tenen que fer una senya i si tens que fer toque i coses. Però al final s'acaba aprenent. A l'hora de jugar som rivals, però després quan acaba el partit som amigues. Sí, perquè parlem, ens fem amigues, ens coneixem. I és molt divertit. És molt solidari perquè la gent no s'entén, perquè en principi no s'entén. Tu vas i veus oi, el meu fill, però l'important és la feina que fa el jugador, no el fet que ell s'arribi a primera base, sinó el fet que potser hagi pogut ajudar 2 companys que estaven en base a anotar carrera i fer els punts perquè s'entengui, no? És molt solidari, hi ha jugadors que a l'hora de batejar s'han de sacrificar perquè un altre pugui avançar una base. És un esport on està la condició física i la condició mental. Es necessita estar molt concentrada a un partit i també s'ha de saber la tècnica perquè costa molt batejar, és una de les coses més difícils de tot l'esport en general, donar-li amb un bat a una pilota. I sobretot és saber pensar ràpid, prendre decisions amb habilitat i és les mateixes condicions tant per beisbol com per softball.